Un altre dels locals que es va veure afectat per la Covid-19 va ser el gimnàs Fit Time del Rieral. Durant uns mesos, la seva activitat va ser nul·la, però amb l'aixecament de les mesures per contrarrestar els efectes del coronavirus, la situació va canviar. Fins aleshores, els protocols d'higiene marquen el dia a dia del gimnàs, que compta amb un aforament limitat de 12 persones, amb gel hidroalcohòlic per a tota la instal·lació i on l'ús de la mascareta és obligatòria, excepte en el moment de fer exercici. Amb tot, la direcció del centre remarca la importància de desinfectar tot el material un cop utilitzat. És sobretot molt important el tema de la desinfecció contínua. Tant els socis s'han de desinfectar abans de l'entrenament i després tot el que han fet servir, i nosaltres també cada 2-3 hores fem una desinfecció total del gimnàs. El Fit Time compta amb dues sales carregades de material esportiu per qui vulgui exercitar la seva musculatura de forma individual. Tanmateix, també compta amb una sèrie d'activitats dirigides, com per exemple body pump, cycling o cardiotono, entre d'altres. En època de Covid-19 ha calgut traslladar aquestes classes a l'aire lliure i ara per ara es desenvolupen a Pinedes del Castellet. Actualment les classes les estem fent a dalt a Pinedes del Castellet, les que fèiem aquí, per un tema de seguretat. Aquí tenim una sala molt petitona, que només hi caben 4 persones pel tema dels 2 metres quadrats que necessita cadascú, i les estem aprofitant a fer fora a l'aire lliure ara que fa bon temps. Optant per aquesta via, la direcció del centre ha pogut solventar la problemàtica d'en que havia més de 4 persones en una classe dirigida. D'altra banda, amb l'arribada de l'octubre també s'oferiran noves activitats. Els dies 6 i 8 d'octubre s'han programat dues sessions gratuïtes de ioga per a tothom qui vulgui descobrir i gaudir d'aquest esport.